Víctor Balaguer. Lo sagrament de la comtessa. Lo jorn que el comte partí tot just l'alba clarejant, despedint-lo la comtessa que plorava a més plorar, lo cel era roent, tot de color de sang. Trobà el comte en son camí al cavaller del Montclar. Lo comte viatjava sol i l'altre amb 11 companys. Lo cel era roent, tot de color de sang. D'11 nafres que li feren, totes 11 són mortals. Lo cadàver del bon comte ja tiren dintre un barranc. Lo cel era roent, tot de color de sang. Sobre el cos de son marit la comtessa ha estès la mà. Per ta memòria jo juro que t'he de venjar. Lo cel era roent, tot de color de sang. Ja desplega sa bandera, ja s'apleguen sos vassalls, i ja per assalt rendeixen lo fort castell del Montclar. Lo cel era roent, tot de color de sang. «Perdó!», crida el cavaller. «Perdó, per Déu i pels sants!» «Lo perdó que tu donares a mon marit estimat!» Lo cel era roent, tot de color de sang. Ja me'l pengen d'una forca al cavaller del Montclar. 11 companys lo rodegen. Déu los haja perdonat. Lo cel era roent, tot de color de sang.